Què passa, Camp Nouers? Molt bon dia, molt bona tarda, molt bona nit. Quin vídeo avui. Hem entrat a l'entrenament, hem vist els jugadors del Barça, hem vist l'estadi per dins. Espectacular. M'han saltat les llàgrimes diferents vegades. Tots els acabats. Està preciós, és que està nou. I encara que hi hagi molts acabats que siguin provisionals, són nous i és com estrenar alguna nou. És que entres i és maco, és agradable, és acollidor, és còmode, és ampli, és espectacular, és el millor estadi del món i és el nostre estadi, el nostre temple. No tinc més paraules, de veritat. Avui es veu un vídeo espectacular. Espero que el gaudiu moltíssim. Ho he intentat fer el millor que he pogut perquè anava molt atabalat el dia d'avui. Però bé, també ara estic intentant donar una volta per l'exterior perquè pugueu veure també a quin nivell estan diferents parts de l'estadi per l'exterior. Però la volta per l'interior, no sé, he gravat moltíssimes coses. Intentaré pujar-ho tot, potser no queda tan ben editat, si es pot dir ben editat, el que faig normalment. Però bé, ho he intentat fer el millor possible, amb molta il·lusió. La veritat és que per mi també avui ha sigut una experiència... No hi capo dins perquè anaves emocionant en tots aquests trams que has vist durant dies, durant setmanes, durant mesos, poder trepitjar-los, poder estar a l'interior, poder veure com queden els seients, com entra la gent, com s'hi col·loca, com ja comencen a cantar. A dins, comencem amb l'experiència. Avui no comencem des del balcó, d'acord? Avui directament tirarem a l'inici del matí. I res, acompanyeu-me a veure el que ha sigut la meva experiència i l'experiència de molts dels culers que avui han pogut entrar a l'estadi. Vinga, som-hi! Comencem des de l'interior! Bé, Camp Nouers, sortim de casa molt emocionats. Anem a veure si ho podem gravar tot, si entrant aquí justament tenim un dels accessos, que probablement reenvien a tots els altres accessos per la part de tribuna. I ara veurem què ens trobem. Bon dia. Ara veurem què ens trobem. També em fa com molt de respecte perquè, clar, segurament molta gent em coneixerà i això encara continua sent algo raro per mi. Bon dia! Bones. Així que a veure si podem gravar tot, a veure l'experiència. Han fet sold out d'entrades, és espectacular. Així que va, som-hi, comencem a acostar-nos ja al primer dels accessos. Ja creuem una mica, quasi posant-se en vermell. Aquí tenim un dels accessos i des d'aquí farem una paradeta per veure la part de lames ceràmiques que estaven col·locant. Aquí ho veieu. Bueno, direm lameles ceràmiques o panells ceràmiques. Crec que començarem a dir ja plaques ceràmiques i així no hi ha queixes. Doncs aquí les tenim, ja han col·locat bastant tram de plaques ceràmiques just en aquest fals sostre que li han posat a l'estructura. I bé, després ho comentarem tot això millor quan anem a donar la volta, però de moment som-hi a l'interior per l'entrada. Molta policia, com és normal, i aquest és un moment històric. Això és un moment. Es creuen les portes que tant de temps hem estat al darrere d'aquestes portes, al darrere de totes aquestes valles, tanques, digueu-li com vulgueu. I ara estem trepitjant la primera zona, aquesta zona del pàrquing que han estat tants mesos fent. Encara queden molts trams per fer. I de fet, totes aquestes tanques, que és New Jersey, que han anat col·locant, que tants cops les hem vist col·locades i que les anàvem movent, perquè en principi anaven a començar, després ja no. Molts cops, mare meva, estic pràcticament tremolant. Buah! I ara anirem cap a l'accés, a veure si ens deixen entrar totes les coses que portem per gravar. A veure si sí. Quina passada. Doncs això, anem a passar el primer accés, a veure si no ens revisen res. Bé, ja hem passat el primer accés, s'han portat molt bé, la veritat és que m'han deixat entrar al pal selfie perquè no deixaven entrar, hi ha un xaval allà que l'han parat, serà per alguna cosa, però no ens deixaven entrar als pals i aquest és el fals sostre que han anat col·locant amb tots els encaixos pels panells ceràmics quan els vagin col·locant, però mireu quina barbaritat, Molta seguretat per aquí dins,
com és normal. I quina llàstima que tenim molts trams tancats. Però ja podem veure, de ben a prop. Per exemple, execucions com aquí, que potser encara no encaixava on havia d'anar i el van haver de canviar de lloc. Molts punts, probablement, de tota l'estructura té aquest tipus d'unions, aquest tipus d'execucions o, diguem-li, errors. Al final, encaixar tot això és una barbaritat, tot el trencaclosques que tenim muntat. Mireu, per exemple, els suports de les plaques ceràmiques, com el tenen ja preparat per anar col·locant-los, també, al voltant. És espectacular estar aquí dins, la veritat. He fet la meva primera llagrimeta, ja. Anem tirant cap a la porta 19 o aproximadament. Crec que és la meva, ara ho miraré. Però també mirem els nuclis de mobilitat, com encara tenen totes les bastides col·locades. Podem també mirar per la part inferior, tota la part del primer mirador. Ens han posat molta gent. Mira que hi ha tanques, però tot i així necessitaven humans de tanca. I també podeu veure com per l'interior tothom es va movent, es va dividint. Al final, per tota la part de gol sud, ho tindrem ple de gom a gom. I aquest pirulí, per exemple, ara l'estic filmant directament amb una de les càmeres des de casa. Així que si passeu per aquí... Avui igual la qualitat de gravació m'emociona una mica, vaig bastant ràpid, ja vaig demanant disculpes perquè... Tot això és espectacular. Espectacular. Mireu, per exemple, els tubs aquests. També els heu vist ja, però com han anat col·locant aquests tubs, com tenim tot ja repartit. Vinga, paro i gravo una mica més endavant, que si no us estic donant aquí la tabarra continuadament i tampoc és el plan. I bé, estem arribant ja a la porta 19. Aquí veieu l'entrada. Ara anirem cap aquí perquè és la meva porta, però anirem fins on ens deixin, no? Aprofitarem per caminar per la part de davant de tribuna. Mira, aquí tenim una altra de les zones dels accessos que han habilitat aquests dies. Probablement seran els mateixos accessos que un cop tornem a l'estadi aniran habilitant per accedir a tots els partits. Llavors aprofitarem per anar fins al fons de tota tribuna. Va una mica a mi perquè em veieu. Però mireu, quina passada. La veritat és que és super emocionant. Moltes gràcies al Riqui també, que m'ha ajudat a aconseguir l'entrada per poder estar aquí, perquè clar, necessitava una entrada sí o sí. I no vaig arribar a temps i vaig aconseguir que me'n passessin una. Així que moltíssimes gràcies. Mira, arribem a les portes 23 i a la porta 1, on es donen la volta. Acostar-nos-hi. Veiem tots els panells, mireu, per exemple, la feinada, que és col·locar totes aquestes plaques, tots aquests panells prefabricats de formigó i després començar a foradar-los. Per on s'han d'anar foradant per poder passar totes les instal·lacions. És el que comentàvem, que a l'hora d'aixecar tota l'estructura ho tenim super fàcil. Però sí que és veritat que quan t'hi has de parar per començar a fer totes les instal·lacions, començar a passar tots els cables, et va complicant la cosa, ja veieu, la gent emocionada, la gent està emocionada. I aquí comença la porta 1. Jo vull anar a veure la porta 4, perquè la porta 4 va ser, mira, ja s'ha espatllat alguna cosa, ja tenim problemes tècnics, com el meu directe d'avui, jo espero que estigui funcionant, perquè si no, quina gràcia. Va, anem tirant cap a l'esquerra, anem a filmar totes les portes i entrem, que ja ens morim de ganes. Mira, estem arribant a les escales mecàniques i entre aquests dos punts tenim una de les unions que hem vist de lluny tantes vegades. Aquestes unions que permeten, doncs, quan hi ha temperatures diferents, quan hi ha qualsevol tremolor, suposo que l'estructura pugui moure's i no col·lapsar. És espectacular com a tots els nivells tenen col·locat aquests cilindres i com està separat de l'estructura lleugerament perquè no col·lapsi. Doncs ha arribat a la porta 2, a l'accés 3. Jo crec que aquesta zona d'aquí, aquella d'allà la van col·locar, li van posar que era la porta 4,
I ara tenim que aquesta és la porta 2, o sigui, van col·locar els panells. En un primer moment van col·locar les serigrafies dels números d'una manera que ara mateix l'han canviada. Mireu, per aquí no estem accedint nosaltres. Cago en la punyeta. Aquí... La gent de diners. Mira, aquest azafato no està igual que els azafatos d'aquí dalt, Aquest azafato... va més guapo vestit. Les escales mecàniques que ja pràcticament semblen tobogans d'un parc aquàtic, tant de temps cobertes amb aquesta lona blava. Bueno, ja els hi queda menys, ja cada cop queda menys perquè comencem a utilitzar-les. I és això, tota aquesta zona serà un dels accessos a l'interior de l'estructura per on aniran els VIP, probablement en dies de partits. La porta 4, ja ho dèiem, aquesta serigrafia no estava col·locada aquí, aquesta serigrafia estava col·locada 5 portes més enrere, fa uns mesos, la vam cagar segurament posant serigrafies. Se'ns ha trencat la serigrafia. Ai, que se'ns ha trencat, És com quan fas unes obres a una paret i poses el paper on no toca i després l'has d'anar arrencant i és de dir, hòstia, que vam comprar 8 metres, Maria Lluïsa, no tenim paper per continuar fent la paret, l'has d'arrencar i tornar-lo a posar. Molt bé, va, ràpid, som-hi, a la següent porta. Aquí tenim un altre dels accessos, m'ho he deixat. Bueno, de tornada el veurem, perquè com he d'anar a la porta 19 i m'estic allunyant una barbaritat. De tornada, donem un cop d'ull als accessos. De fet, això ja s'acaba aquí, Porta 7, panells que han fet només pel dia d'avui. Aquí ja tenim els accessos de la porta 7. Bueno, aquí tenim nuclis de mobilitat amb escales fins bastant amunt. I poqueta coseta més. Ara sí, no? Ara sí, hòsties, anem cap a dins, anem a buscar la porta 19, que era la primera de totes pràcticament, i anem a caminar per dins, anem a veure els acabats, anem a comprovar els materials, que tot estigui com ha d'estar. I res, tu, ara passem per això pels dos accessos que us he comentat. Aquí tenim un dels accessos, d'acord? Aquest accés és el que s'agafa per la part de l'esquerra de la botiga. Aquí tenim la botiga que falta molt poc, cada cop queda menys, perquè la canviïn justament en aquell diamant d'aquí a l'esquerra, on estan col·locant ja tota la part dels panells de vidre per fer l'exterior de la botiga. Mireu també els acabats, Maco, però es nota que encara li queda una miradeta a tot això, com a mínim. I aquí tenim un altre dels accessos, ja és l'últim, diria que és el quart o el cinquè, de tots els accessos diferents que tenim per accedir a l'estadi. Ara sí, va, som-hi. És d'aquests dos que tenia el número 4. I mireu, les fileres d'escales, les 3 fileres d'escales muntades, molt estretes, no? Molt estretes. Sabem que les col·locaríem més, que intentaríem fer alguna més gran, però bueno, bé, estructuralment suposem que ha sigut el millor. Però les trobo un pèl estretes, no sé vosaltres. Aquest és l'altre, Aquí tenim un altre, allà un altre petitó, suposo que després està a la zona dels VIP, però sí, 4 entrades per accedir. I va, som-hi, ara sí. Anem a la porta 19. Vinga, va, som-hi. Creuem la porta, just després de creuar la porta, ja podem començar a veure per l'interior tots aquests vídeos que hem estat veient aquests dies. Comencem a baixar les escales cap a la part del Gol Sud, de la primera graderia de Gol Sud, i mare meva, és una puta passada. Jo vinc cap aquí, després miro les altres coses, perquè això és una puta locura. Avui direm moltes paraulotes segurament, i espero que se'm senti al micro perquè, mare meva, xavals, això ja està funcionant, Ai. Para una mica el vídeo perquè és una puta locura això, És una puta bogeria. Giro un altre cop perquè us és igual veure'm a mi. Anem a baixar per un dels laterals. Anem a baixar pel lateral de la dreta. A veure si aconseguim arribar al córner i poder veure de prop tot el que és la part de primera
del primer córner de la grada d'animació, de la nova grada d'animació. Ens han col·locat, ja veieu quants cartellets ja ben col·locats, moltes de les instal·lacions ben parides ja, la veritat. Mira, aquí tenim un altre dels punts d'accessos per la part de baix, per la part inferior. Com no, tenim preparat el bar ja. I estan preparats per vendre't una cervesa sense alcohol de les bones, no de les dolentes. I anem cap a la part lateral del córner per poder veure, per poder gravar pràcticament des de la gespa. Bueno, va, comencem a veure fins on ens deixen arribar, perquè jo vaig a l'altra puta banda, vaig probablement a l'altra punta, estic a la segona graderia, però anem a agafar imatges des de tot arreu. Quina puta passada, Avui us menjareu moltes imatges seguides. Doncs ja arribem quasi a la gespa, aquí veieu tota la part de la grada d'animació, com encara no la deixen trepitjar, amb aquests seients que et permeten estar en peus per poder estar animant l'equip. Mare meva, tenen la megafonia fotuda hòstia. Avui em rebentarà el copyright això per tot arreu. Però mireu, quina passada, tots els panells lluminosos. Imagineu això quan encara sigui més alt, quan estigui la tercera graderia preparada, amb la coberta col·locada. Això serà una olla d'èxits. Mireu, tot el personal de la premsa, aquí connectant coses al quadre elèctric d'última hora. Són aquests seients, no? Aquests seients justament els que comentàvem. Que bé, molt còmodes no semblen, però bé, segur que sí, segur que quan tinguem partits emocionants l'últim que voldrem és seure seients. I mireu la gespa allà, com la tenim, com tenim l'estadi, com han anat col·locant les baranes. Ara pujarem a la segona graderia, no parlarem gaire perquè ara en pujarem, ara baixarem fins al primer tram. I mireu, tenim allà el millor equip del Barça, Mira, mira com s'han preparat per avui. Voli! Que no pari la festa. Mare meva, doncs aquí tenim la gespa, com es va preparant la gent, tota la part de les cabines de comunicacions que estan preparades. Veiem allà una de les càmeres per fer el seguiment dels partits. I com tenim totes les cabines. És estrany, no? Perquè sí que veiem que a dalt hi ha gent dintre dels cubicles, en molt pocs, però en tenim més encara aquí fora. Òbviament, jo preferiria estar aquí fora. Sí que és veritat que potser amb tot el soroll o la veu del públic no sentirà. I mireu la llotja. Com ja van sortint, Molt bé. Que descansin. Doncs bé, tornem enrere i donem una mica de voltes per la part interior. Veiem quina gentada que tenim per tota la part de la primera graderia, Quina passada, I un d'aquests seients, podem anar a veure. Crec que són els mateixos que els del Johan, són més petitons, ja s'han embrutat, òbviament, perquè ahir va ploure la del 1000. I aquesta part d'aquí, en principi, és on està la policia. Però bé, havent vist ja tota aquesta part de l'estadi, ara sí, va, som-hi cap a l'altra banda. Primer anirem a l'altra banda, a l'altre cantó de la primera graderia, anem a aquell córner, no? A veure què veiem des d'aquella part d'aquell córner, i després ja pujarem on tinc jo la localitat, que no sé si és per aquí. Per aquí la tinc. Va, som-hi cap a dins. Començar a caminar cap a l'altra cantonada, cap a l'altre córner, el córner que tenim just a Gol Nord, amb tribuna. Mireu els vidres, justament el que comentàvem ara, hem estat avall. Si aneu veient el vídeo podreu veure tota la part de la grada d'animació, els vidres ben gruixuts que separaran de la grada d'animació els que estiguin a la primera part de la graderia de Gol Sud.
Disculpeu avui per l'àudio, intento fer-ho el millor que pugui, però hi ha molt de soroll ambiental, moltes alarmes, no sé si s'ha colat algun hooligan ja o alguna cosa. I mireu, per on aniran separats els que entreu a la grada d'animació. Hi haurà un accés especial, també tindreu lavabos especials i accedireu just per la part superior. I just serà per aquí, per on entrin, per on just accedeixin els aficionats de la primera graderia. Va, som-hi! Després de gravar aquella part, veiem també, ojo, quins materials, quins acabats. Això ho estan fent bé, ho estan fent bé. Aquí hi haurà una pantalleta per anar veient els gols del Barça. Estem passant per una de les portes dels accessos. I mireu les llançades de cable, tota la instal·lació, totes les hores que porta fer tota aquesta instal·lació és espectacular. Anirem, ara estem a la Bueno, ens acostarem. Primer anirem passejant un pèl per la part de Gol Sud, un pèl per aquesta part del cantó de l'estadi, encara que és, no sé, avui em patarà el copyright per tot arreu. Això és una festa, això és una festa. Doncs va, anirem tirant cap a la part de Gol Sud, anirem a veure alguns lavabos, no? Tenim ganes de veure alguns lavabos, a veure els acabats. El que passa és que em fa com raro, no?, entrar amb el mòbil així gravant a la gent, gravant-li la tita a la gent. I hi ha els dels hòmens. Veieu, bueno, bons acabats, no s'ha pixat a ningú per terra, no hi ha ningú pixant aquí, no, vale, llavors anem a entrar. Molt bé, molt bé. Mira, fins i tot pels més petitons, Tenim tot preparat aquí. També en tenim aquí al mig, aquí per si s'han de cagar algú una mica més. Tenim un altre dels accessos de la grada d'animació. Però és estrany, no? Perquè ho tenen com tot ballat, perquè encara no han preparat totes les tanques. O sigui, tot això probablement anirà també tancat per la grada d'animació i aquell ha de ser el lavabo de la grada d'animació, no? Perquè, clar, això és un accés claríssim. Llavors, igual que està fet per l'altre cantó, per aquí hi haurà igual. Tot això estarà amb tanques, s'accedirà probablement per aquestes escales i anirem cap a dins. I just això el que comentàvem quan ens referim a que en certs punts tenim acabats provisionals, d'acord? Perquè, òbviament, això ha d'estar tallat per poder accedir per la grada d'animació i ara mateix ho tenen, doncs, com ho veiem. Però bé, quin merder de gent, Per la part de tribuna es nota que això encara és antic. Vigileu els que sou alts, perquè aquí us mateu directament, us donareu un cop al cap dels bons. I mireu com es veu, per exemple, ja des de la part de córner, tocant a la part de tribuna. Mireu quantes pantalles també per poder veure les repeticions, per sobretot tots els aficionats que estan aquí amagats de la pluja, que no poden veure el marcador. Mireu quina passada, com es sap que avui això estava rebentat de gent. I anirem caminant, va, som-hi, cap a la part del darrere del marcador. Bueno, aquesta és una altra estreta. Vaig a tallar això perquè la veritat és que és tot repetitiu. Som-hi! Mireu tota la part de palomites, de crispetes que tenim. Ai, mira! Eric, què tal? Fent el reportatge de luxe, no? Sí. Però mira, hòstia, aquí m'he trobat donant una volta. El Dani Pardo també crea molt contingut, el seu canal és espectacular. La veritat és que us el recomano moltíssim. Té molta cura amb el contingut que fa. I volia fer-te unes preguntes perquè, clar, portem molt temps donant voltes per l'estadi, veient-lo des de part de fora. Què és el que més t'ha agradat quan has entrat? On t'has emocionat més? Bé, una resposta fàcil, clara, concreta. Veure el color dels seients des de la segona graderia ha estat espectacular. Vale. M'han saltat les llàgrimes perquè realment és que ha quedat preciós. És una passada. O sigui, la sensació d'entrar aquí, de veure-ho tot col·locat, tant de temps que portem veient-ho en vídeos d'altra gent, poder trepitjar-ho, està sent espectacular.
I després el moment de l'entrada a l'estadi per la porta, quan entra a la porta, Sí. ha estat també un moment de... És com tornar a casa teva, és una barbaritat. Un Total, dia totalment. emocionant i que podem gaudir-lo, la veritat és que és Sí, fantàstic. i espero que molts de vosaltres el podeu gaudir d'aquí a res, d'aquí a res. Esperem que amb 3 setmanetes o alguna cosa, aquest any tornem. Només falta veure un partit de futbol aquí ja. Cal venir aquí per començar a ser optimista i creure que aquest any tornem. Pues res, Dani, moltes gràcies, a emocionar-nos per aquí. Sí, senyor. Vinga, va, continuem gravant. A tots, tu. Bueno, i entrem cap aquí baix, anem baixant ja. Anem apropant a sortir a la part del córner de Gol Nord amb la part de tribuna. Anem baixant, mireu això, Mireu quina passada. Avui el copyright se m'anirà a prendre pel cul, però és igual, perquè això val la pena gravar-ho en el mateix moment. Mira, baixarem pràcticament fins la gespa. Mireu quina gentada ja tenim preparada. Queden probablement 10 minuts per començar. Ja estan mullant bé la gespa per quan arribin els jugadors. I de pas podem aprofitar per veure com tenen tota la part de la tercera graderia. Justament com tenen tota la part de la tercera graderia, amb els panells ja col·locats. Ja veieu com van els prefabricats per la part del córner. Ja està putejant el sol en tota la punyetera cara. I cada cop ja tenim més panells a la part dels anells VIP. I mireu, ja tenim col·locat les pilotes i tot, ja les comencem a repartir. La gespa, mireu quin aspecte fa, mare meva, podríem portar aquí a pasturar bons ramats. Doncs ara sí, fem unes quantes fotos més, unes quantes captures i ja anem a la part de la segona graderia, perquè la veritat és que aquest estadi és tan gran que no sé si ens donarà temps avui a fer tot el contingut que li correspon. I des del córner de Gol Nord, on tenim un dels accessos, ara sí anem cap a la segona grada, anem per les escales més ancorades de totes. Mireu la quantitat d'escales que hi ha, amb les baranes ben col·locades. Bon material, Bon material. Ens anem pujant. Mare meva, Espero que quan els ascensors estiguin a punt ja estarà això super bé. I bé. Hòstia, nen, quina por. Mare meva, quina gentada. Doncs ja veieu, Aquí ja tenim els accessos. Però primer accedirem a l'accés de baix. Mira, m'he flipat, he pujat per una de les escales, que va molt a gas, però potser no, Potser aquesta part de la grada... Com s'hi accedeix a aquesta part de la grada? Ah, val, s'hi accedeix sense pujar. Vale, m'he colat. He pujat molt. No ha passat res, estem fent cardio. Hem vingut avui a pujar escales i a passejar per tot l'estadi. Som-hi. Tenim més xetos per aquí, per si ens voleu agafar. I anem a treure el cap per la part de la segona grada. Jo arribaré a mig entrenament ja pràcticament. I tenim un dels lavabos de dones i un dels primers accessos. Un dels primers accessos. Ja tot preparat perquè vagin sortint. Mireu, com es veu des de la part de la segona graderia. Com totes les parts VIP, tota la zona VIP la tenim preparada a la primera, però està pràcticament tota buida. Probablement estiguin cagant de canapés perquè no han esmorzat. Mireu quina barbaritat. I totes les cabines de comunicacions, les càmeres. Després anirem per l'altre cantó. Però com tenen ja preparada
Tota la retransmissió de l'estadi. Mireu els llums i tot, Això és una festa. Bé, i aquí ara traiem el cap pel cantó de tribuna. Veureu, com cada un de la tribuna tindrà la seva bona pantalla, amb el seu bon seient acolxat. Sí que és veritat que les fundes ja estan una mica brutes, Ja hauríem d'anar pensant en netejar un pèl això. Però mira, ara sí que surten els jugadors. Ara sí que surten els jugadors. És un clam. Són la gent blaugrana, tant se val d'on venim. Bueno, molt maco, Mireu com tenim tot això ja preparat aquí. Espectacular. Ara estem d'acord. Una bandera ens agermana. Vinga, va, anem cap al lloc que em faran fora. Mireu també per tota la part exterior com tenim tots els vidres col·locats. Tota aquesta zona és la part de tribuna, la part del darrere de tribuna. Tenim tot molt ben treballat ja, molt bé. Va, anem a la localitat, que si no, no arribarem mai. I comença l'entrenament. Aquí ja ben assegut, aquest tros el tinc doblat amb àudio exterior perquè tenia molta gent a prop i no era plan d'anar-li esgarrant. Però allà els hem vist estirant-se la gometa, mireu quin goig, mig estadi ja ple, pràcticament de gom a gom, i continuant amb la gometa estirant-se-la. Els seients no estan malament, també els accessos, les baranes molt ben parides, molt bon tros de barana, aquí m'hi caben prou bé les cames per medir jo 1,84 m, la veritat és que sí, i pesant 90 quilos, la veritat és que és prou còmode. Sí que és veritat que és un pèl més petites, són com les del Johan, ja ho hem comentat, però bé, jo m'hi assec bé. També tenia una nena al cantó, això també ajuda moltíssim. I aquí teníem el Cat comentant la jugada, a veure què li feien fer. Però ja veieu com ho tenim tot preparat, la zona de les banquetes, tenim fins i tot papereres als voltants de les banquetes, molt ben col·locat ja tot, mireu quina gentada col·locada i encara quedava molta per arribar. Sí que és veritat que es veu buit perquè són la part dels VIP. Mira, parlant de VIP, aquí està la gran mira activa fent patxoca, mirant orgullosos la inauguració de l'estadi. La veritat és que també les han hagut d'haver passat magres. Sí, però bé, ara ja comença a veure la llum, tot, i la veritat és que estar dintre l'estadi també ens permet veure aquests trams, Aquests trams, veiem com tenen panells per sobre de les cabines de la policia i també part de les obres que vèiem en vídeos d'interiors, de gent, de treballadors, que li han passat a altres, mireu aquí el dit, que professional, altres creadors de contingut que sempre ens acosten l'interior de l'estadi en vídeos de treballadors, doncs també ens permet fer una petita repassadeta a nosaltres, veure com tenim ja també per la part de l'interior, com va avançant aquesta tercera graderia, que per la part del lateral ja hem començat a col·locar els panells de formigó prefabricats. I mireu, parlant de panells, aquí tenim els panells d'encofratge per la part del córner, de tribuna amb gol sud, i queda poquet, com hem comentat abans, alguns panells per la part de gol sud, alguns molts menys per la part del gol nord. Al gol nord deu quedar 2, 3 o 4 panells. I anem veient, imagineu-vos això quan estigui fora totes aquestes cabines, quan estigui la grada fins al punt de baix, plena de gom a gom de gent. Aquí tenim aquesta estructura també, amb els pilaretes, amb els encofrats, acabant probablement algunes parts de l'estructura. I mireu aquells dos, Els dos són els regalats. Aquella és l'entrada que jo volia. Jo volia estar allà dalt, però no m'han deixat. I mireu quin goig. La veritat és que fa molt i molt goig, tota la grada ja plena, cobrint totes les cadires, aquesta serigrafia, aquesta sanefa que tenim, que és molt encertada des del meu punt de vista. Molt encertada, perquè queda espectacular. Jo et dic, cau la llàgrima. Els que tingueu localitat de les primeres graderies, veure les talles de les primeres graderies, potser al camp no el veus tan bé, però ostres,
emociona molt, la veritat. És molt espectacular. Molt espectacular. I aquí continuem veient la part interior de Gold Nord. Pràcticament aquestes de les parts centrals de Gold Nord. Com continuen treballant a l'estructura, com falta per col·locar aquí panells. Alguna part, ni que sigui passar per davant, no sé si directament col·locaran els prefabricats en aquella zona de l'estadi on tenim, justament en aquell punt tenim els nuclis de mobilitat. Ja veieu que està un pèl a la dreta del logo de Spotify. I molt bé poder veure des de l'interior tot aquest tram. També podem aprofitar per veure les cadires de la primera filera, de la primera graderia i les dues fileres de les zones més centrals de la primera graderia també són localitats VIP. Aquesta gent, per anar a realment consumir VIP, han de pujar fins a la primera anella VIP. Hauran de pujar moltíssim fins a la primera anella VIP aquesta gent. Llavors, bé, aquí veieu també el resultat, Barça 0, Barça 0. Estem bastant empatats en aquest tema. I molt bé, molt emocionant, hem vist els jugadors una miqueta també, us he posat un vídeo aquí perquè, home, només faltaria que només sortís l'estadi. Anem a aprofitar que avui estaven per l'interior per veure'ls una miqueta. Aquí passa l'Araujo abans, el Lamine Yamal. Els tenim tots una mica desperdigats, però ha sigut un plaer poder gaudir d'aquest entrenament. La veritat és que ho podríem fer més. Suposo que no és gaire... Mira, aquí, ojo, comentar. Hi havia una dona que tenia jo al cantó. Veus que no, la cuixa li sobresurt una mica. Això quan estàs al lateral està bé, però si no, és un problema. I bé, aquí estem en el marc de la gent, justament a l'acabar. Això ja és els últims vídeos, ja pràcticament s'havia acabat l'entrenament. Molt agraït als jugadors, han anat... Mira, aquí un nen que intentava colar, també ha passat bastantes vegades, han anat colant, sobretot nens, intentant arribar als jugadors, perquè si ets gran et foten més bronca. Però si ets un nen, doncs deixes anar el teu nen, vinga, corre! I mira, aquí teniu, no?, alguns jugadors, ha sortit el Fermín, ha sortit el Hansi, han sortit també l'Araujo, ha sortit pràcticament tothom, molt agraïts els jugadors també, han anat repartint al final samarretes, totes les pilotes de l'entrenament també les han tirat cap al públic. I aquí, hòstia, se m'ha gravat malament això, però bueno. Aquí, una de les cadires de davant de tot, mireu la Colchadito, d'ample és pràcticament igual, però la Colchadito és del tot. I aquí més, doncs aquí tenim en Hansi i 4.3. Així que l'interior també de la graderia, és que mireu que maco és preciós, és molt acollidor. Jo la sala de casa me la faria por. Doncs vinga, va, anem a passejar un altre cop per l'estadi. I l'encant que té la part antiga és espectacular, és molt acollidora. Jo la sala de casa me la feia igual. I mireu, per exemple, aquell és un dels accessos, el que està just al córner de tribuna amb Gold Nord. Veiem com aprofiten tots els trams on tenim col·locat tot el material d'obra entre aquests foradets que tenim les tanques ben separat. Aprofitem per col·locar tot el material. I la veritat és que no em cansaré de passejar per aquí dins. És un plaer, els acabats són molt correctes. Ja veurem com aguanten, però segurament aguantaran superbé. Aquesta part, la part de l'estadi antiga, o sigui, respectada i picada, és molt i molt maca també. És acollidor, és acollidor. Serà un estadi molt gran, però tal com està dissenyat, com estan col·locades les parets, no com estan col·locades les parets, com les han deixat, no? Que ara veiem que hi ha algunes cosetes. Però traurem que encara serà un esparadrap de l'hòstia, com es diu, un esparadrap mestre i encara se'ns caurà tot a terra. I molt bé. Mireu, on arriben, encara com queda per fer els accessos.
Per què ho han parit aquí? Això és l'arribada de les escales mecàniques, que, com veieu, encara queda per fer tota la plataforma, que arriba fins l'estructura. I les han posat aquí fa molt i molt temps, encara, bueno, es deu estar agafant pols. Altra cosa no passarà. Per repassar per on encara no pujarà la gent, perquè no hi ha la rampa col·locada, continuem per l'interior. La veritat és que, com veieu, encara està picant. No sé si hi ha alguns trams que ara falta el sostre, alguna coseta més i tal. Segurament no, perquè, com diem, molts dels acabats són provisionals, però ja veieu com tenim totes les canalitzacions muntades. Jo crec que per aquí no em deixen passar. Tribuna de premsa, A veure quan ens correm alguna acreditació per Camp Nou, home. I mireu quina gentada encara està marxant de l'estadi. Mireu l'estructura que tenen muntada per sota de les cabines de retransmissió. Tenen unes quantes cabines aquí muntades, tal com veieu. Molta gent amb portàtils que no deixaven pujar-los. Però és normal, estan treballant. I bé, tota aquesta zona com a mínim està coberta de la pluja. Molt ben muntat, molt ben parit, s'ho tenen aquí, la veritat també. I la gent continua cridant, Fa ben bé 30 minuts que s'ha acabat l'entrenament, però ara ha baixat tota la directiva. A la porta. I més membres de la directiva, probablement. O gent amb molta sort. I ja els tenim aquí, pentinant la gespa. Molt bé. Que no ens quedi malament el primer dia que l'utilitzem. I aquí arriben a Gol Sud. Veiem que tot aquest muntatge d'escales, veiem l'encaix de la nova estructura amb l'antiga estructura. Aquests panells de formigó preformats també prefabricats. Hem parlat moltíssim d'ells, amb tots els forats corresponents, per anar passant les canalitzacions dels serveis de la tercera graderia. I és això, que hi ha alguns llocs, per exemple, aquí veiem que tot el recobriment del sostre està ja perfectament acabat. Probablement encara quedi alguna coseta, però ja veiem que s'hi han posat. Encara tenim alguns cartrons mestres col·locats a l'estructura i clar, després canviem i veiem que aquí encara queda feina per fer. Dubto molt que aquí ho tinguem tot ben cobert i just per aquesta zona d'aquí ens quedi tal com està actualment, però encara queda molta instal·lació per fer, queda molt per recórrer, però també veieu la bogeria de dimensions. Tot aquest tram que creix de nou, això és la 0,5, l'estan fent per la part del darrere i probablement aquí hi hagi de tot. Hi hagi magatzems, hi hagi sales d'esdeveniments, hi hagi el que pugueu imaginar. Doncs ara sí, anem sortint de l'estadi, sortim per la boca i anem a sortir per un dels trams que m'agrada més, que és aquest Gol Sud. Aquestes escales de Gol Sud ben parides i la veritat és que fa molt de goig. Tota aquesta part, com la tenim col·locada, totes les escales, l'esplanada de baix també és espectacular. La veritat és que dona molta sensació d'amplitud. Tot el tram de l'entrada de Gol Sud és molt i molt maco, molt bonic. I mireu, fins i tot el tram de la part inferior, aquesta és la meva preferida. I realment aquest tram, baixar per aquí, baixar aquestes escales, tal com hem fet al principi,
I ja veure la gespa, just veure la porteria, amb els colors, els leds, està molt ben parit. La veritat és que ho han deixat preciós. Preciós. Molt bones sensacions. Abans de marxar a l'estadi, un altre cop entrem aquí perquè aquest tram és espectacular. Molt bones sensacions. Però bé, ara toca anar a donar la volta, a veure quan ho podrem tenir això enllestit correctament. Anem cap a la part de l'exterior. I res, anem a donar la volta pel Gol Nord, a veure com ho tenim de tot preparat, a veure com va avançant, perquè creiem... Ui, ara sí que fa molt de sol. Potser fins i tot ens haurem d'agafar la gorra. Però bé, molta gent està venint cap aquí, potser s'haurà de sortir per aquí o no. Bé, potser és millor també sortir per aquí, donem la volta cap a fora i mirem per la part de tribuna, encara que crec que no es veurà res durant el dia d'avui. Però sí, va, anem a sortir per la part del Gol Sud i després a moure'ns cap al Gol Nord. Ara l'hem vist per dins i ara el veiem per la part de fora. Mireu quina part del tercer mirador, com queda encara per col·locar els panells prefabricats de formigó. Com ho tenim tot preparat. També les xarxes de protecció, algun tram queda per col·locar encara sense xarxa, com aquest forat d'aquí és l'únic que tenim sense la xarxa de protecció, però sí que tots els altres trams els estan treballant. Com hem comentat diferents vegades, només queda per col·locar aquests panells per tenir pràcticament tota la zona superior coberta. Ara anirem al Gol Nord, perquè hem vist abans també que hi havia algun foradot des de l'interior, però bé, això ja ho tenim aquí. Espectacular. Avui els repassos seran ràpids perquè ja hem vist tot el més important. Mirem la part exterior, com continuen treballant amb pilars, com van aixecant l'estructura de la part baixa de la tercera graderia, aquesta zona del mirador encara que queden per col·locar els panells prefabricats, just el que hem comentat, com continuen treballant els pilars, van encofrant aquests pilars que van des del segon mirador fins al tercer mirador. Veiem com pràcticament en tots els pilars que ja tenim assentada bé la part superior ja hem començat a treballar amb els encofrats. I també en els que tenim a la segona és sorprenent veure aquest d'aquí encara que no el tenim acabat amb els panells d'encofrat. Però bé, és l'últim de tots els seus germans, així que probablement transportaran tots aquests panells a la part superior un cop enllesteixin aquest pis. Va, anem tirant cap a tribuna. Bé, gent, avui no anirem al mirador, que avui ja hem vist com està el tema per dins i hi ha molta gent per tot arreu. He flipat tant, he fet tant vídeo, he fet tanta foto, que molts potser probablement no es puguin ni utilitzar, que tinc la bateria limitadeta ja. Així que anirem ràpid cap al Gol Nord per veure com tenim els exteriors i després sí que passarem pel lateral ràpid a veure com va el nostre pàrquing. Tenim just els trams que comentàvem. Aquest tram no té panells perquè probablement no els hagi de portar per poder pujar els ascensors fins al damunt de tot, però ara, quan ens angulem més, crec que aquests foradets d'aquí sí que haurien de portar panells. Anem a tirar un pèl més cap a l'esquerra, a veure si veiem d'on surten, però veiem que aquests dos nuclis de mobilitat sí que en tenen i potser que ell tampoc ha de ser, potser tampoc. Anem a mirar. Veient aquest tram de Gol Nord sí que potser hi ha algun tram que falta panells, però ja ho anirem seguint, anirem passant. Aquest d'aquí és molt estrany que estigui sol. Anirem passant i ja veieu com ho tenim tot, preciós. Vinga, va, anem a gravar 4 cosetes més, així tenim de moment el Gol Nord. Veiem com estan col·locant ja els separadors per la part interior. I poca cosa més, que tinc molt poca bateria i no em vull quedar sense passar pel lateral. Camina pel lateral, algú s'ha deixat la roba per aquí. Al cantó de les escales més inútils de la història, escales que ja han retirat. En principi eren escales de seguretat, d'emergència, per si s'havia de desallotjar
un cop donin totes les llicències, però és estrany, no?, que estan més a prop de que ens donin les llicències per poder tenir tot el lateral ja ocupat, desmuntin les escales d'emergència que en principi s'havien construït per aquest fet. Però bé, coses de les obres, encara no ho entenem. Fins aquí Camp Nouers, fins aquí el vídeo d'avui, moltes gràcies, espero que hagueu gaudit moltíssim, a mi m'ha encantat fer aquest vídeo, és molt emocionant poder estar un altre cop a l'estadi, poder veure, poder tocar de prop totes les estructures, totes les parts de l'estadi que hem estat veient des de les distàncies durant tots aquests mesos i ha sigut algo sense paraules. La veritat és que espero que tots i cada una de vosaltres podeu provar, podeu assistir a l'estadi el més aviat possible. Crec que amb la visita d'avui podríem ser optimistes. Dubto molt que qualsevol persona que hagi estat avui a l'estadi no hagi sortit molt contenta, perquè les sensacions sí que veus que hi ha alguns detalls que no estan acabats, sí que te n'adones que encara ens queden algunes parts, alguns punts, però està molt ben encarat, queda perquè els experts també ho creguin així, també un cop revisat tot el que han de revisar donin les certificacions, els verds, els endavants, el que faci falta perquè tiri endavant i que la persona que ha de presentar no es quedi parada. La persona que ha de presentar no quedi adormida, que vagi, que la presenti, que es posin les piles. Al final, tots els temes de burocràcia cal que estiguem desperts, que complim tots els terminis i només així podrem tornar, però les sensacions són molt bones. No puc dir altra cosa, que les sensacions són molt bones i que realment es pot gaudir d'un partit de primer nivell a la que estiguin habilitades tota la primera i tota la segona graderia, a la que s'acabin de fer aquests petits detalls que ens impedeixen a dia d'avui tornar al afort complet d'uns 40 i pico mil o vora 50.000, però gaudirem molt. No sé si abans... Jo espero que a veure si ho podem tenir preparat a finals de mes. És probable que el Barça estigui esperant a tenir... Jo crec que ja té la llicència per poder jugar amb 27.000, però no interessa jugar amb 27.000. Estem esperant a poder jugar amb 47.000 al següent nivell. I tot fa indicar que no queda gaire. Així que res, no us dono més la turra, moltíssimes gràcies per haver vist el vídeo, que en principi això havia de ser més curtet per despedir-me i tal, però bé, moltes gràcies per veure el vídeo, espero que hagueu gaudit moltíssim com ho he gaudit jo, durant tot el dia, durant tots els punts de l'estadi. Res, gràcies per veure el vídeo. Si heu arribat fins aquí, ja som Camp Nouers. Ens veiem al pròxim vídeo. Adeu, adeu!